socialista. Perdó, perdó, de Ciutadans, perdó. Gràcies. Gràcies. Gràcies, presidenta. Com diu el senyor Iceta, encara no. Senyor conseller, el passat mes de novembre a Tarragona es van encendre totes les alarmes. Hi va haver un primer indici de que una indústria química capdavantera tenia intenció potser de deslocalitzar-se. I el 4 de desembre es va produir la notícia, la decisió d'aquesta empresa de Covestro, d'una empresa que és filial i està àmpliament participada per la multinacional alemanya Bayer, de deslocalitzar la seva producció d'MDI de metildifenil isopropà, algo així, que és una matèria primera fonamental, fonamental per la producció d'escuma de poliuretà. La meva pregunta, senyor conseller, és quines mesures ha pres o pensa prendre el seu govern en relació a Covestro i en relació a la indústria química de Tarragona. Té la paraula el conseller d'Empresa i Coneixement, senyor Jordi Baiget. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, el govern no pensa prendre mesures. El govern el que farà és treballar, continuar treballant com ha vingut fent des de l'any 2013, quan es va anunciar per part de la Comissió Europea que hi hauria una migració de la tecnologia per produir clor des de l'antiga tecnologia fins a la nova tecnologia i que podíem preveure que hi podien haver doncs, decisions empresarials en la línia que s'està fent. I la manera en què s'està treballant és, com sempre, amb diàleg amb les empreses, amb diàleg amb els representants dels treballadors i de les treballadores, amb una feina conjunta i lleial amb totes les administracions públiques que estan implicades, especialment els ajuntaments, i buscant iniciatives que puguin mantenir l'ocupació que hi ha en la mesura del possible i, si pot ser, buscar noves instal·lacions industrials que permetin no només mantenir l'ocupació, sinó una millora de la mateixa. Té la paraula el senyor Matías Alonso, del grup parlamentari Ciutadans. Bé, ha obert vostè una segona línia del problema, que és la repercussió que tindrà sobre Aircross, sobre la productora de clor, precisament la deslocalització d'aquesta empresa de Covestro. I miri, els tarragonins estem preocupats. Els treballadors de la química de Tarragona, especialment els de Covestro, estan preocupats. I estem parlant d'un sector que és capdavanter, és una indústria fonamental, una indústria que és responsable de més del 12% del PIB espanyol. El 3% del PIB espanyol té una repercussió directa o s'està generant directament per la química de Tarragona, això és així a hores d'ara, i hi ha una preocupació seriosa perquè hi ha treballadors qualificats. Estem parlant de 300 treballadors entre Covestro i Aircross. Aircross tancarà la planta de Flix, va costar molt arribar a un acord perquè Aircross seguís treballant a Flix, reduirà la seva producció al polígon sud de Tarragona en un 70%, també la seva producció de clor a finals de 2017 amb motiu de la deslocalització de Covestro, i ens preocupa i molt al conjunt dels tarragonins i els treballadors, perquè hi ha treballadors molt qualificats, treballadors que generen un alt valor afegit, que tenen el seu lloc d'ocupació amb data de caducitat. I hem de dir que no només afecta els 300 treballadors implicats a Covestro i a Aircross, sinó que podem calcular que hi ha 600 més que estan afectats també per aquesta deslocalització. Per tant, estem parlant de 900 llocs de treball. Se li ha acabat el temps, senyor diputat. Té la paraula el conseller. Prendre i entendre, el govern no mira passivament decisions empresarials que puguin portar doncs, que persones i treballadors qualificats puguin estar a l'atur. El govern participa i treballa activament en la recerca de solucions. I ho fem. I ho fem amb l'Ajuntament, per exemple, de Flix, buscant que hi hagi una localització, noves localitzacions industrials a la seva planta, també treballant amb tot el polígon industrial de Tarragona, per tal que si hi ha alguna empresa que deixi de produir un determinat producte, hi pugui haver altres empreses alternatives que el puguin continuar produint i puguin buscar solucions alternatives. I posats a buscar solucions alternatives, el principal problema que té la indústria química també de Tarragona
és el cost energètic. I aquí sí que la demano doncs, que el seu grup es posi al costat del govern de la Generalitat i ens doni suport amb totes aquestes mesures i amb totes aquestes accions que nosaltres venim fent per tal de reduir i reconduir tot el problema del sector elèctric que hi ha i energètic d'aquest país. Una energia més barata, noves possibilitats amb les xarxes de transport tancat que puguin permetre que hi hagi una reducció de costos i que pugui possibilitar que el sector químic de Tarragona continuï la seva competitivitat, perquè amb el sector energètic, el cost energètic del sector químic és pràcticament el 40% de tots els costos operatius que té el sector. Molt més importants que no pas el cost de la mà d'obra i del cost del personal. Si li he acabat el temps, conseller.